ja és l'audició d'adults, però també s'han incorporat algú de jove i el cor de joves, que tindrem com l'estrena mundial del cor de joves. Em fa molta il·lusió. Sou dels penúltims. És una audició una mica llarga, però hi ha els adults, hi ha els xelos. Hi ha algun inconvenient per quedar-vos mitja horeta al públic? I tu, Núria? No sé si podem avançar-nos una miqueta, però... Quan durarà l'audició? Mitja hora. Mitja horeta. Molt bé, doncs començarem. Aquesta és l'audició, com us deia, dels alumnes adults, que té molt de mèrit, quan s'és gran, començar a tocar un instrument, no sé si ho sabeu. Quan agafen de petits, després ja queda incorporat, és com els idiomes. Però quan es fan adults és una altra història. S'ha d'estar renovant l'aprenentatge cada dia, pràcticament. I si no es renova, doncs es perd. Que ho sabeu. I així s'agafa. I així sí. S'agafa de fer-ho i fer-ho i fer-ho i fer-ho. I començarem amb el Ximo Peret al piano, supervalent, la família Peret. Una fort aplaudiment per ells. Una petita peça de Kendall. Robot. Ara tenim el Víctor Martín al violoncel. Tocarem una peça de Carl Maria Bonueda que es diu Jägerko.
tu ens diguis, va bé. Estàvem alternant, però ja ho tenim muntat. Sí, vale. Fem el trio. Que triguem molt a muntar el Sí, doncs va. Seguim amb el trio, no? Ya está, ya está. Ahí está, ahí está. Vale, tocaremos tres tríos en realidad, de un compositor barroco francés que se llama Joseph Guamaquia. La primera se llama Lentamente, luego Grave y luego Terrible. No, y luego es una gavotte, un rondo, nada.
terminar con la parte de cuerdas y con nosotros. Tocaremos un dúo de Haydn, y que es un minueto. Hola. Bueno, jo faré un tema, un clàssic del jazz, que és el de Joc Jaume i Maní. I si surt serà la pèria. The home be through just an old sick song. Keeps Georgia on my mind. I said, Georgia, you're down.
as sweet and clear as moonlight through the pines. Oh, the arms reach out to me. Oh, the eyes smile tenderly, still in peaceful dreams I see. The world leads back to you. Us explico el plan. Ara hi ha el Jaume Ibáñez al saxo. Després canteu vosaltres. I acabarem amb el combo d'adults. Ho dic perquè ens situem i que sapigueu com anem de temps. El tema que m'acompanya la Març es diu Bye Bye Blackberry.